Palafrugell, província de Girona, comarca Baix Empordà, població 23.244 habitants. Destacat, convertit en una de les destinacions turístiques i de segones residències més importants de la Costa Brava, el litoral del terme abasta 12 quilòmetres de cales retallades i petites platges. A més, disposa d'una rica tradició gastronòmica i d'un patrimoni cultural personificat en l'escriptor i fill predilecte de la població, Josep Pla, que hi va néixer. La importància del litoral ha transformat una vila tradicionalment tapera en un centre turístic i de serveis plenament consolidat. I és que una de les principals fonts de riquesa de Palafrugell era la indústria surera, que exportava taps de suro arreu del món i que avui encara gaudeix de gran prestigi. Imprescindibles? Visitar el far de Sant Esteve i el seu mirador dalt de la muntanya homònima, 165 metres, que separa Llafranc de Tamariu. Visitar l'església de Sant Martí. Capbussar-se a les seves aigües. Fer la caminada nocturna pel massís de les Gavarres. Divertir-se durant el Carnaval. Festa Major a l'estiu, entre juny i agost, segons cada nucli rural. Té l'associació Centre de Persones Sordes del Baix Empordà, fundada el 2013.